Bé, estem aquí a les fonts de Rellinars. Ok? Sí que ens anem a visitar, que no se diga. Baixem les escales cap aquí. Aquí tenim la vista panoràmica. Això a vegades aquí la gent s'hi banya i tot, Vull dir que tant amb aquest torrent d'allà. Però em sembla que per lo que sento i d'allò, sembla que avui he de trobar no res, tio. No raja res. Vinga. Res d'aigua, tio. Aquest és el corriol, que també podríem anar en bicicleta, va per la part de baix, al costat de la conducció d'aigua aquesta per regar els camps.